Amb l'objectiu d'establir els principals objectius del futur en l'àmbit de les noves tecnologies, l'Ajuntament ha impulsat el Pla Cardedeu Digital, una eina de debat i planificació orientada a entitats, comerciants i ciutadans. En el marc d'aquest pla s'ha fet una àmplia anàlisi de la situació de les noves tecnologies al municipi. Dissabte, a Vila Pequita, va tenir lloc la primera sessió de treball que, sota el títol Diagnosi i noves oportunitats per a les entitats en la societat del coneixement, va reunir a diverses entitats i associacions de la vila. Aquestes sessions formen part del que es pot considerar la segona fase del Pla Director Participatiu de la Societat del Coneixement impulsat per l'Ajuntament. Aquesta fase té com a objectiu validar i enriquir el diagnòstic lliurat pels experts de LocalRed i possibilitar la identificació dels primers eixos de treball i les línies estratègiques a seguir. Ens trobem en un moment en què el Pla Director de la Societat del Coneixement, que s'està organitzant des de l'Ajuntament, doncs entra en la fase de tallers i de dinàmiques doncs, més participatives. Ara s'ha fet una diagnosi, s'han fet unes enquestes. Molta gent potser doncs, haurà rebut alguna trucada, algunes empreses i comerços doncs, també, una mica per captar doncs, en quin estat es troba Cardedeu a nivell de societat del coneixement, a nivell de noves tecnologies, que ens ha servit de base, i ara comencem a fer aquests tallers. El d'avui és un taller amb les entitats per la creació de xarxes ciutadanes a través doncs, de les eines informàtiques, i a partir d'aquí vindran tallers també doncs, al voltant del món educatiu, al voltant del món de l'empresa i el comerç, al voltant també del govern electrònic, de l'administració electrònica, i amb aquests tallers i alguns altres cicles de conferències i altres activitats doncs, seguirem d'alguna manera, entre cometes, fent bullir l'olla no? de cap on pot anar la societat del coneixement. Tot això ho tancarem amb el grup assessor de noves tecnologies quan s'hagi recollit tot, doncs, perquè creiem que allà hi ha doncs, gent amb més experiència doncs, en aquest camp que segurament podrà treure l'anàlisi definitiu i ajudar-nos a tancar el pla. No? Esperem que ens sortin molt bones idees. Durant la Fira de Sant Isidre es repartiran uns díptics on hi haurà els propers actes. També hi ha cursos, alguns cursos d'ells molt interessants, tots gratuïts, i esperem això, no? que ara doncs, vingui el màxim de gent possible perquè surtin les millors idees i perquè Cardedeu doncs, avanci el més ràpidament possible doncs, cap a la societat del coneixement amb les noves tecnologies. El taller va consistir en primer lloc en una exposició i anàlisi de les eines a l'abast de les entitats i associacions per optimitzar la seva organització i comunicació internes i per posicionar-se adequadament i donar a conèixer de forma eficient la seva activitat a través de les noves tecnologies. A veure, estem explicant una mica tot el que és la web 2.0, una mica com a fase important en el desenvolupament de la web, que pot suposar inclús un canvi de paradigma important en tot el que és el coneixement, la manera d'entendre el coneixement, la web social, la manera de compartir el coneixement col·laboratiu, de la construcció de temes entre tots, d'alguna manera. Tot això està darrere d'una iniciativa d'aquí de l'Ajuntament de Cardedeu, d'un portal que el que farà és agregar tots els continguts que generi el treball col·laboratiu de la gent que treballa a les associacions. Llavors hem explicat una mica les eines amb les que podrien treballar, tant l'esperit he intentat que s'entusiasmin una mica amb tot el tema aquest, però que també coneguin eines pràctiques d'aplicació de tot això, una mica per la immersió en tot aquest moviment de la web 2.0 o de la web social. En el marc d'aquest pla s'ha treballat una àmplia diagnosi de la situació de les noves tecnologies a la vila i amb grups de treball d'entitats, comerciants i ciutadans s'establiran en properes sessions els principals objectius de futur.